El meu nom és Ernest Roda i això és que diuen crisis. Pues em va deixar, pues, com a moltíssimes persones, pues, al carrer. I tot just també va coincidir amb la meva edat de jubilació. I em van concedir una pensió no contributiva. Em van dir, bueno, pots esperar 4 mesos, 5 mesos a rebre-la, però van passar quasi un any. Aleshores, a través de Càritas, els últims 3 mesos ja no tenia res, de res, de res, em van ajudar. Ara aquí estic la mar de bé, a part de que Càritas, pues, m'ha ajudat a sortir endavant i a tindre, pues, un sostre. Com sempre m'ha agradat ajudar els altres, estic amb el que són el reforç escolar, amb els nens petits, i bueno, encara que sigui un dia a la setmana, és molt, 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 molt agraït, i a més és molt emotiu. Però a part d'això, s'ha ajudat, pues, no sé, a ensobrar coses, a preparar llistats per captar socis per l'economat. Imagineu la quantitat d'aliments que reparteixen aquí a Vilanova. En quant a l'economat, jo no només vaig col·laborar, que fos possible, buscant el que eren voluntaris, sinó ara també soc usuari. També, evidentment, està constantment a sobre, pendent de lo que em passa, de lo que no em passa, vull dir, es preocupen. Col·laboro també amb la recollida d'aliments, recollida de material escolar i recollida de lo que és productes de neteja. Això és el que fan per mi, i més coses. Però és el que poden fer per qualsevol persona. Què hagués estat de mi? No ho sé. Vaig a un pont i n'hi ha molta gent, vull dir, ho tindria molt malament. Jo crec que igual no estaria viu, així de clar. Més solidària, més compromesa, més social, més implicada. Més identitats socials de Vilanova i la Geltrú.